El defensor del poble admet la queixa del PP contra el decret de plurilingüisme valencià. Per la seva part, Mònica Oltra insisteix en que són tècniques per augmentar els drets. L'Ajuntament d'Alacant convoca la ciutadania a guardar un minut de silenci per l'últim assassinat masclista ocorregut a la ciutat costanera del Campello. Desenes de milers de membres de la colònia equatoriana en Espanya, la més nombrosa en tot el món, han votat sense incidents en els col·legis electorals habilitats en tot el país. Íñigo Errejón serà el candidat de Podemos a la Comunitat de Madrid. Podemos té nova direcció, una nova portaveu en el Congrés i un nou objectiu, redoblar la seva aposta de cara a les eleccions municipals i autonòmiques. Salutacions, senyores, senyors, molt bona nit, gràcies per la seva atenció, bon inici de la setmana, benvinguts a la segona edició del Notícies 12. El defensor del poble admet la queixa del PP contra el decret de plurilingüisme valencià. Per la seva part, Mònica Oltra veu esta interpretació com insòlita. Des del govern valencià insisteixen en que són tècniques per augmentar els drets. És un decret que amplia drets, però no obliga a nadie. Encara que són declaracions de fa unes setmanes, segueixen vigents, ja que la disputa per la implantació o per la imposició del valencià en els col·legis segueix en peu. El defensor del poble ha admès a tràmit la queixa formal presentada per tots els diputats i senadors valencians del Partit Popular contra el decret lingüístic educatiu aprovat pel Consell. Els populars ho qualifiquen de xantatge, encara que la vicepresidenta del Consell ho cataloga d'ampliació de drets. El decreto de plurilingüismo dice: si usted quiere quedarse como está en este momento, que es la regulación que hizo el Partido Popular, usted se puede quedar. El decreto lo que hace es abrir puertas, sin obligar a nadie. El que quiera quedarse exento, se quedará exento. Ahora, ¿tendrá la competencia lingüística? Pues no. El Partit Popular no creu que es tracte d'una ampliació de drets. Ho veuen com una imposició ideològica. El decreto de plurilingüismo es un despropósito, se mire como se mire. Tiene una intencionalidad clara. La intencionalidad es someter a un proceso de inmersión lingüística, es decir, aquí tiene que hablar valenciano y, lo que es peor, solo valenciano, hasta el último ciudadano en Alicante y en la provincia. A Compromís le preocupa muchísimo la poca implantación que tiene y el poco uso que tiene el valenciano. Bien, es una cuestión, es un derecho. Nosotros tenemos derecho a utilizar indistintamente el castellano o el valenciano, que son las dos lenguas oficiales. Pero claro, eso para Compromís no es suficiente. Y es que els populars denuncien que este decret atorga un nivell d'anglès alt als que estudien en valencià i un nivell més baix als que decidisquen matricularse en castellà. Con algo tan absurdo como decir: si tu línea es en valenciano, tendrás un mayor nivel de inglés. Vamos, es como, en fin, es una cuestión que es un brindis al sol. ¿Por qué? Però esta qüestió a la vicepresidenta Mònica Oltra li sembla insòlita i insistís que són tècniques per augmentar drets. El Partit Popular diga que el valenciano aísla y nos desconecta del mundo, cuando lo que hace el valenciano es abrirnos la puerta para hablar más idiomas, porque cuantos más idiomas empiezas a aprender de pequeño, más posibilidades y más facilidades tienes de aprender otros. Pues a mí me parece, pues la verdad, bastante insólito. El portaveu del Partit Popular en l'Ajuntament d'Alacant atribueix este decret a una política ideològica extremista que discrimina als ciutadans. Dentro de su programa ideológico es una cuestión fundamental para llegar a esa identidad que persiguen separatista, y en consecuencia tienen que imponerlo y tienen que implantarlo como sea. Estamos hablando del colegio, estamos hablando de las instituciones públicas y se va extendiendo como una mancha de aceite. Tenemos el ejemplo clarísimo de lo que pasó esto mismo en Cataluña hace 25 años, empezó así, y tenemos el ejemplo de cómo acaba. Y también el Ayuntamiento de Alacant, el regidor de Cultura, Daniel Simón, de Guanyar Alacant, definís el decret com garantía y defensa que los alumnos tinguen competencias en valencià. Un decreto que nos parece garantista. Hay un problema ahora mismo en el sistema educativo valenciano, a nuestro juicio, que es que cuando acaba el ciclo de educación secundaria y de primaria, el alumno no tiene la competencia en valenciano. Creo que saber hablar una lengua más no está mal, más si es la tuya propia, más si forma parte de la identidad de esta tierra, que además entiendo que abre también oportunidades laborales, puesto que hay
muchas oportunidades laborales que están surgiendo, por ejemplo, en Valencia, en el Principado de Cataluña y también en Alicante, en las que se puede exigir el dominio de esta lengua que en el País Valenciano llamamos valenciano y en el Principado de Cataluña se llama catalán, pero que es la misma. Siempre hemos defendido el uso de valenciano, siempre hemos defendido que se proteja y se potencie el uso de valenciano, pero nunca, nunca apoyaremos la imposición de una lengua que además és nostra, no és solo de compromís. En el text presentat pel Partit Popular se sol·licita al defensor del poble que efectuï les actuacions pertinents per a restituir la igualtat de tracte per a les dues llengües oficials i el respecte per als qui lliurement trien castellà. Els professors de centres educatius concertats reclamen que es permeta la lliure elecció sense imposicions i sense que els que trien castellà siguen discriminats per això. No sé, yo creo que habría que leerse también la ley de uso del valenciano, ¿no? Que en el artículo 19 dice que los niños en las primeras etapas de escolarización tienen el derecho a ser escolarizados en la lengua materna. Esto mediante la aplicación de este decreto nuevo no es así, porque los centros se van a ver obligados a escoger un solo modelo, que es progresivo y además tiende hacia la implantación del valenciano. El Partit Popular defensa que este decret és un xantatge a les famílies, una coacció i una extorsió perquè imparteix més anglès a canvi de més hores de valencià. El recurs està en mans del defensor del poble perquè este determine si es vulneren o no els drets de les famílies que preferisquen el castellà sense renunciar a l'anglès. El Tribunal Constitucional ha anul·lat l'impost municipal sobre les plusvalies que en teoria grava la revalorització dels immobles quan són venuts, però en la pràctica és abonat sempre encara que hagin perdut el valor. Es una sentencia justa, Justa. Yo estoy contento. Lo que no puede ser es que una persona que venda el precio más barato que la ha comprado paga una plusvalía. Es que la de locos. ¿En qué afecta? No lo sabemos porque no sabemos. Yo no he leído la sentencia y yo el otro día incluso estoy hablando con algunos compañeros que saben más que yo de este asunto. Y vamos a ver, por ejemplo, es que no sabemos, me dicen, ¿qué previsión de falta de ingresos hay el año que viene? Es que no sabemos cuántos alicantinos van a vender el piso más barato que lo compraron. Es imposible, evidentemente. Y no tengo muy claro todavía los efectos retroactivos, si hay o no hay. No sabemos las viviendas que se han vendido bajo precio. No lo sabemos, pero vamos. Es algo justo, por tanto a partir de ahí que las administraciones respondan y tengan que devolver lo que tengan que devolver y que no cobren lo que no tengan que cobrar. Yo estoy de acuerdo con el contenido de la sentencia. El Paraninf de la Universitat Jaume I de Castelló va ser l'escenari triat per a celebrar la gala de graduació dels estudiants d'infermeria. És la segona promoció de la Facultat de Ciències de la Salut d'esta universitat. Infermeres ja preparades per incorporar-se al mercat laboral amb tot el que han après durant aquests dos anys. Dia d'alegria, somriures, abraçades i fotografies. Moltes fotografies per recordar el que per a molts suposa un punt i final als anys universitaris. Hay que ponerle mucho trabajo y sobre todo mucha dedicación porque es vocación. És dia per a fer valoracions. Hi han hagut moments delicats i de felicitat i alegria, però sobretot molt d'esforç. I dia per a mostrar les inquietuds pel futur. És que amb el món laboral i a més després d'aquest any, per exemple, pues bueno, assusta un poc, però tot és ficar-li valor i avant. I entre totes les històries n'hem trobat una d'eixes que reflexen més que mai el valor vocacional de les infermeres. La història d'Immaculada, amb el doble d'edat que les seues companyes i les mateixes ganes de ser infermera. Me indicaren de cuidar un malaltet. Aprofitaré per dedicar-li-ho a Juan, el senyor que vas cuidar i gràcies a ell vas descobrir la meva vocació. Emocions per acomiadar els que fins avui han sigut els seus companys d'este viatge per les aules. Que tú has ido viendo cómo se han ido ilusionando, cómo se han ido formando, cómo se han ido haciendo personitas y profesionales. Y para nosotros es un día, siempre es un día un poco agridulce, porque bueno, estamos muy contentos de que vuelen y les vamos a echar mucho de menos también. Un día de gran orgullo y sobre todo con la tranquilidad de lanzar al mercado una gran jornada de profesionales que estoy seguro que van a poner la pica en Flandes bien alto. Un per un, els alumnes van pujar a l'escenari per recollir el diploma que els acredita, ara sí, com a professionals. Me despido reiterándoos mi enhorabuena, agradeciéndoos vuestra presencia hoy aquí. Punt i final a un acte que posa en el mercat laboral la segona promoció del grau d'infermeria de la Universitat Jaume I de Castelló.
Ha sigut a les 12 hores del migdia, l'Ajuntament d'Alacant convocava la ciutadania a guardar un minut de silenci per l'últim assassinat masclista ocorregut en la ciutat costanera del Campello. A la plaça de l'Ajuntament hem aprofitat també la presència de les nostres càmeres per a realitzar unes quantes preguntes relatives a l'actualitat. L'Ajuntament d'Alacant va expressar al migdia de dilluns la seva ferma condemna contra la violència de gènere durant una concentració realitzada amb motiu de l'assassinat d'una dona britànica a les mans de la seva parella en una residència en el Campello. 11 víctimas de violencia de género en lo que va de año y parece que las manifestaciones y las concentraciones no dan los resultados que uno espera. La única solución es denunciar. Si usted conoce o sabe de algún caso de violencia machista, debe denunciarlo. Sota la presència de l'alcalde de la ciutat, Gabriel Echavarri, l'acte va tindre lloc davant de la fachada principal de l'Ajuntament. Esto es una guerra civil, nos estaban matando entre nosotros. Entonces, evidentemente, hasta que no seamos conscientes de que la solución pasa por un pacto de Estado donde empecemos por la educación y acabemos por el último funcionario del último ayuntamiento, todas las fuerzas y cuerpos de seguridad de Estado, todos los policías, todos los sanitarios y absolutamente todo el mundo, pues solución tiene difícil. Y no es una solución para mañana, es una solución para la próxima generación, pero hay que empezar a trabajar ya. Una àmplia representació de la corporació i treballadors de l'Ajuntament, junt amb membres policials, van guardar un minut de silenci. Cinc-cents 33 col·legis públics d'Alacant a punt de quedar-se sense neteja. Sembla que l'empresari Enrique Ortiz deixarà de netejar eixos centres i els servicis municipals a partir del dia 1 de març. El promotor alacantí informa al tripartit per escrit que cessa de prestar eixe servici. Els 53 col·legis públics d'Alacant podrien quedar-se en dues setmanes sense servici de neteja si l'empresa decidís finalment posar fi a la prestació a finals d'este mes. Porten 20 mesos prestant el servici de neteja de col·legis i dependències municipals sense una adjudicació prèvia. L'empresa de neteges, propietat del promotor Enrique Ortiz, ha comunicat a l'Ajuntament d'Alacant que deixarà de prestar este servei l'1 de març a causa de la situació irregular en la qual es troba. Claro, es que esperar 20 meses a decidir qué es lo que se va a hacer con el contrato de un contrato tan importante como es ese, estar esperando 20 meses, estar fuera de contrato dejando que el señor Ortiz esté prestando ese servicio, confiar en la buena voluntad puesta por escrito pero que no tiene ninguna virtualidad jurídica, pues las consecuencias que traen son estas, que de repente nos encontramos con que el 1 de marzo puede estar perfectamente sin limpieza tanto los colegios, 53 colegios en Alicante, como las dependencias municipales. Esa es la consecuencia de estar siempre estudiando y no prever que estas cosas puedan pasar. Per la seva part, l'alcalde d'Alacant, el socialista Gabriel Echavarri, advertís que portarà als tribunals a l'empresa d'Ortiz si esta deixa de netejar els col·legis l'1 de març i assegura que la mercantil té un contracte en vigor fins al mes de juny. Però Echavarri ha volgut tranquil·litzar a les famílies, ja que diu que l'1 de març es continuarà netejant els col·legis d'Alacant. Yo digo que se va a seguir prestando el servicio. Bueno, vamos a ver si qué empresa lo presta o qué empresa no lo presta. Estamos trabajando, yo mismo estoy al frente y ahora mismo yo pido un poquito de prudencia y mañana posiblemente ya anunciemos qué solución se va a adoptar, porque hay soluciones legales para esto. No es la primera vez que el ayuntamiento de la ciudad coge una empresa y da el cierre. En un servicio público, esto llevamos 40 años de ayuntamientos y hay miles de ayuntamientos. Esto ha ocurrido en otros sitios. El servicio se va a seguir prestando, los trabajadores van a seguir en sus puestos de trabajo y no, por favor, que nadie esté nervioso, sobre todo los trabajadores y sus familias, porque el servicio se va a seguir prestando y van a seguir prestando la gente que lo está prestando. En l'escrit presentat per l'empresari Enrique Ortiz dimecres passat, s'advertís que té signat un compromís a través de l'empresa Cívica per a seguir amb el servei de neteja rebaixant un 5% l'import per la qual es prestava. No obstant això, afirma
que l'asfíxia econòmica que travessa pels seus impagaments ha motivat que tinga que liquidar alguna dels seus mercantils. El escrito no es más ni menos que una carta de buenas intenciones por parte de Ortiz, ¿no? A Ortiz le dicen, mira, mientras decidimos, eso fue en julio de 2015, mientras se decide si municipalizamos o licitamos el contrato, pues tienes que seguir prestando el servicio. Eso está previsto en la ley de contratos del sector público, ¿no? Mientras se saca licitación, pues puede haber, pero por un tiempo prudencial, ¿no? Le piden una baja de un 5% y el otro accede y dice, bien, yo sigo prestando. ¿Por qué? Entre otras cosas porque la ley en ese momento lo obliga. Lo que pasa es que esas situaciones no se pueden mantener indefinidamente en el tiempo, que es lo que ha sucedido aquí. 20 meses es una barbaridad. Esta contracta neteja 53 col·legis públics de la ciutat d'Alacant i té una plantilla de 440 persones. L'empresa sigue prestando en el Ayuntamiento de Alicante. Tranquilidad a todos los trabajadores que no va a pasar absolutamente nada con sus puestos de trabajo. El 1 de marzo se seguirá prestando el servicio con total normalidad. Una de les opcions que es plantegen és contractar per designació directa a un altre mercantil que ocupa el lloc d'Ortiz i assumisca els seus treballadors. És el que ha deixat entrevore l'alcalde Gabriel Echavarri este matí. El 1 de marzo se seguirá prestando el servicio con total normalidad. Els treballadors de Ryanair en l'aeroport d'Alacant estan farts de la seva precarietat laboral. El comitè d'empresa de la companyia atén els passatgers a la terminal que pararà el dimecres. Els mateixos passatgers facturant equipatges a la terminal de l'aeroport d'Alacant, els treballadors que es paguen l'uniform i els contractes tipus de només 10 hores a la setmana. El comitè d'empresa de la companyia Lesma Aviation, subcontratada per Ryanair per atendre els seus passatgers en terra en l'aeroport d'Alacant Elx, han convocat 2 hores i 30 minuts de vaga en la terminal per a protestar per les precàries condicions de treball en les que presten el seu servici en la terminal. Els paros afecten a un col·lectiu d'uns 80 treballadors, 150 en temporada alta, la situació dels quals és límit. Segons denuncia Carlos Iborra, que és el president del comitè d'empresa, des del passat dia 2 de desembre del 2015, en què la companyia Lesma Aviation es va fer càrrec de la representació de Ryanair en l'aeroport d'Alacant, la conflictivitat de les relacions laborals han sigut una constant en el dia rere dia dels treballadors, segons denuncia el comitè d'empresa. Climent, reforcem l'economia productiva davant de l'especulativa que hem patit amb el PP. Parlem de les paraules del conseller d'Economia, Rafael Climent, després de la conferència Economia per a les persones, a Elx. El conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent, va oferir este dissabte una conferència a Elx i va assegurar que la ciutat té un gran potencial industrial i productiu. El conseller es va referir a Elx Parc Empresarial com el millor parc empresarial de tota Europa i un model a seguir i exportar a la resta dels territoris de la comunitat. Estem reforçant aquesta economia productiva, aquesta economia real front a l'economia financera o especulativa que hem tingut durant els darrers 20 anys, no? I Elx, com molt bé ha dit, és un paradigma. És un paradigma que tenim que exportar. Tenim el millor parc empresarial d'Europa. Algú es diuen d'Espanya, jo crec que és el millor parc empresarial d'Europa i hem d'anar per aquest camí, no? Que siga un referent, que siga un paradigma per a tots els parcs empresarials que anem fent per tot arreu del nostre territori, no? I ahir volem demostrar una aposta decidida per al primer sector, per l'agricultura i per al sector de la transformació, per al de la indústria, posant coneixement, posant innovació i posant molta sostenibilitat en qualsevol projecte que tirem endavant. No? Climent va assenyalar que el model econòmic pel qual aposta el Consell és revertir la situació actual de precarietat laboral, trobar la cohesió social i guanyar en productivitat i innovació per a crear noves oportunitats laborals estables i de qualitat. És un moment decisiu, no? Hem de tenir en compte que venim de quasi dos anys de molt de treball, de reestructurar tota la desfeta que ens van deixar els anteriors governs. Jo dic que és una situació complicada i faig el símil d'una casa que està plena d'enderrocs encara. És a dir, teníem que llevar tots els enderrocs per a que es quedara un solar i encara estem llevant enderrocs. Els mateixos mitjans de comunicació dia a dia
es farcixen de totes les desfetes que el Partit Popular pues, ens va deixar. L'acte va ser presentat per la portaveu adjunta de Compromís, diputada en les Corts i regidora a l'Ajuntament d'Elx, Mireia Mollà, qui va explicar que l'ampliació d'Elx Parc Empresarial és un projecte fonamental per a esta legislatura, que tindrà un importantíssim impacte en la ciutat. Segellada la càpsula del temps del Misteri d'Elx. La Càtedra del Misteri de la Universitat Miguel Hernández ha impulsat una iniciativa singular, construir una càpsula del temps que continga records i missatges de la ciutat del 2017 i especialment del món de la festa. La càpsula s'obrirà en agost del 2074, coincidint amb el 150 aniversari de la restauració del Misteri. Esto, quan s'obre la càpsula, pues provocarà també ciertas risas y ciertas sorpresas por saber lo que se investigaba hace tantos años. El rector de la Universidad Miguel Hernández, Jesús Pastor, quiso que la cápsula del tiempo del misteri guardara para la posteridad un ejemplar de la revista científica UMH Sapiens, en la que se recogen los 20 años de investigación de la universidad. La cápsula se abrirá en agosto de 2074. Quienes la abran vivirán un regreso al pasado. Verán la festa tal y como la conocemos hoy y conocerán cómo era la UMH cuando apenas tenía 20 años. Como universidad que somos, uno de nuestros vínculos más fuertes se establece con todos sus elementos culturales y especialmente con el Misteri, como el más representativo de todos y no solo por ser patrimonio de la humanidad, sino sobre todo por ser patrimonio de todos los ciudadanos de Elche. La cápsula contiene muchos mensajes del alcalde de Elche, de miembros del patronato del Misteri, de escolanos, tramoyistas y otros participantes de la festa. Este sarcófago del tiempo, donde se guarda la memoria del Elche de 2017, reposa en una ermita contigua a la casa de la festa. Y es que este lugar, la ermita de San Sebastián, es la verdadera cápsula del tiempo del Misteri de Elche. Es una cápsula en sí misma. No debemos olvidar que esta construcción que nos acoge es coetánea a la festa, anterior incluso a la basílica que nosotros conocemos y en la que representamos el Misteri. Este lugar se sabe toda la historia del Misteri, por eso la cápsula tenía que estar aquí. Este viaje en el tiempo es una iniciativa de la Cátedra Misteri d'Elx de la Universidad Miguel Hernández, como muestra del compromiso de la UMH con el patrimonio cultural de esta ciudad. Puig i Oliva proposen reformar el model de financiació en les jornades municipalistes. Ximo Puig exigeix acabar amb les barreres legals que impedeixen dedicar més recursos a les polítiques locals i, per la seva banda, Mònica Oltra reivindica un repartiment equitatiu i just dels recursos públics per a garantir els drets. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, han participat en les jornades municipalistes per una financiació justa que s'han celebrat en el Palacio de Congressos. Puig ha reivindicat la necessitat d'eliminar les barreres legals que impiden dedicar més recursos a les inversions d'àmbit municipal i ha reclamat que se ponga punt final a la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. El acto de hoy encuentra en Valencia un terreno fértil porque la sensibilidad por la financiación de las administraciones territoriales, tanto municipales como autonómicas, se encuentra a flor de piel. Queremos trabajar a favor de una propuesta de reforma del modelo de financiación de las administraciones públicas. No se trata simplemente de hablar de un trozo de la tarta, se trata de hablar de toda la tarta. Se trata de hablar de todos los ingresos del Estado para ver posteriormente, en base a las competencias y a las grandes prioridades, que se establezca la distribución. Por su parte, la vicepresidenta y consellera de Igualdad y Políticas Inclusivas, Mónica Oltra, que ha clausurado estas jornadas, ha reivindicado un reparto equitativo y justo de los recursos públicos para garantizar los derechos y poder asistir a las personas en sus necesidades vitales y sociales. Por eso la defensa de una financiación justa también es la defensa de un Estado justo frente a las tendencias potentes que pretenden una disminución de presencia del Estado. Ese adelgazamiento de la Administración que oímos como un mantra y que se repite y se repite. Los representantes del Consejo han agradecido al centenar de ayuntamientos de toda la Comunidad Valenciana su apoyo y colaboración con los diferentes agentes políticos y sociales a la hora de reclamar una financiación justa.
El Consell aprova el pla normatiu de l'administració de la Generalitat 2017. Són declaracions de Mònica Oltra després del ple del Consell on s'ha aprovat el pla normatiu de l'administració de la Generalitat 2017. El Consell ha aprovat, com deia, el Pla Normatiu de l'Administració de la Generalitat per a 2017. Este govern, des de l'inici de la legislatura, ha treballat en planificació per una qüestió de convicció i mostra d'això és precisament l'acord de govern, el Pacte del Botànic, la seva renovació, la segona part del Pacte del Botànic, i també saben que este Consell en cada seminari de govern concreta les actuacions que desenvoluparà i avalua el treball realitzat fins al moment. Per tant, hem passat d'una manera de governar des de l'ocurrència a una manera de governar des de l'estratègia i la planificació. A més, ara això té un correlat en la llei estatal de procediment administratiu comú, és a dir, hem sigut pioners en aquest sentit, en la planificació, i a més té tot el sentit que un govern actue planificant i avaluant allò que ha planificat. El Consell ha aprovat un conveni amb l'Ajuntament de València per a la formació de la Policia Local de València en delictes d'odi. Per delictes d'odi sabem que s'entén les infraccions comeses contra les persones o la propietat per qüestions de raça, d'ètnia, religió o identitat sexual, situació de pobresa i exclusió o qualsevol altre factor similar com les diferents ideologies. El curs s'impartirà a la Policia Local de València, així com a policies locals de l'àrea metropolitana de València que mostren interès, amb la pretensió d'aconseguir una millor convivència i benestar al nostre territori i de minimitzar, òbviament, l'impacte que tenen aquests delictes d'odi en la societat. El Consell ha aprovat un conveni amb la Unió de Periodistes Valencians per al foment d'activitats en matèria de transparència i participació ciutadana. Amb el Pacte del Botànic, este govern va fer una aposta clara per tal de regular i garantir l'exercici del principi de transparència i el dret de lliure accés a la informació pública. Vam apostar per un model de gestió transparent. La Generalitat disposa de 200 habitatges públics per a llogar a joves. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha mantingut una reunió amb representants del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana per abordar i explicar totes les mesures adoptades en matèria d'accés a l'habitatge i a la mobilitat per a les joves. Garantir una alternativa habitacional per als joves de la Comunitat Valenciana volcant totes les mesures possibles. Eixa ha estat la síntesi que la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha expressat després d'haver-se reunit amb el Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana per abordar l'accés a la vivenda dels joves valencians. El que volem és garantir aquesta alternativa habitacional, aquesta solució habitacional que necessiten els joves en la Comunitat Valenciana, que malauradament, per ser joves i per també moltes ocasions els treballs que tenen precaris, treballen però també són pobres, com ells ens han traslladat, i hem de volcar totes les mesures per a garantir aquesta solució habitacional per a ells. D'aquesta manera, Salvador ha remarcat el canvi de paradigma que s'ha produït entre les anteriors i noves polítiques d'habitatge a través de l'empresa pública de vivenda i ha informat que s'ha obert i flexibilitzat els criteris d'accés a les vivendes socials i VPO, on el 27% de les adjudicacions ha sigut a menors de 35 anys. En el parc públic, en les vivendes socials, els joves menors de 35 anys tenen criteri, se'ls aplica criteri preferencial. De fet, del 27% de les vivendes que s'han adjudicat des que estem en el govern, s'han adjudicat a joves menors de 35 anys perquè s'ha de garantir el seu dret a l'habitatge. I per una altra banda, en les vivendes protegides també estem incorporant criteris perquè també siguin col·lectiu preferent els joves en el seu accés. A més, la consellera ha anunciat que una de les properes mesures serà modificar els criteris d'accés a les vivendes de protecció oficial del Grau de Castelló, on s'amplia esta promoció, dedicada sols a persones majors, per a que puguen accedir els menors de 35 anys. El president Puig defensa passar de la política de l'espectacle a la del contingut. Estes han sigut les paraules del president de la Generalitat. Puig ha parlat de la possibilitat d'acord i ha tornat a repetir allò de que pactar no és traicionar, que ja va dir quan els socialistes dieren que el govern a Rajoy en contra de l'opinió de Pedro Sánchez.
Durant tot el cap de setmana, els socialistes valencians han celebrat de les jornades la Via Valenciana, una convenció d'idees per a centrar el debat polític i el rumb de futur del partit, on han participat, a més d'insignes militants socialistes, alguns catedràtics, advocats i agents socials vinculats al Partit Socialista. Allí, el president de la Generalitat i secretari general del PSPB, Ximo Puig, ha defensat que es torni al debat constructiu i s'abandoni la banalitat que últimament reina en el sí socialista. Estem sotmesos a la política de l'espectacle i hem de passar de la política de l'espectacle a la política del contingut. Així nosaltres ho estem veient en el govern. Així hi havia molts de contenidors i no hi havia contingut. Nosaltres el que hem de fer ara és omplir de contingut un debat real per millorar la vida de la gent, dels ciutadans i les ciutadanes. Que això, en definitiva, és el que s'ha dedicat sempre històricament al socialisme. Puig ha parlat de la possibilitat d'acord i ha tornat a repetir allò de que pactar no és trair, que ja va dir quan els socialistes van donar el govern a Mariano Rajoy en contra de l'opinió de Pedro Sánchez. Observamos la política desde la manera de mejorar la vida, de transformar la sociedad, no mirando a los lados, no mirando con odio a la derecha o con desprecio a otros. Nosotros pensamos que la vía es el diálogo siempre. El acuerdo tiene que venir precedido, evidentemente, de la discusión, pero tiene que haber acuerdo. Sería absurdo, sería ridículo y sería situarnos en la prepolítica pensar que acordar es traicionar. Al final siempre que hay que acordar. Y nosotros la vía valenciana la entendemos así. ¿La vía valenciana qué es? La vía valenciana es, en primer lugar, la búsqueda permanente del diálogo, la búsqueda permanente del acuerdo, de gestionar adecuadamente la diversidad desde la posición que nosotros defendemos, evidentemente. Des d'esferes polítiques nacionals, esta declaració d'intencions podria interpretar-se com que el Partit Socialista està disposat a aprovar els pressupostos del Partit Popular, encara que si se segueix llegint entre línies, en la intervenció de l'exministre d'Educació Ángel Gabilondo, es podrien aprovar els pressupostos pactant les polítiques a desenvolupar amb el partit del govern. Hay un sistema extraordinario para curar las divisiones, que es unirse en el único sitio donde nos podemos unir, que es en la resolución de los problemas, en la respuesta a las necesidades de la sociedad. Davant les diferències entre els dos partits, el líder dels socialistes valencians retrau que els populars facin declaracions públiques d'intencions sense que aquestes estiguen reflectides en les seues accions de govern, que el propi Puig ha qualificat de banalitats i tonteres. Porque no se pueden decir tonterías sistemáticamente. Y hay demasiado debate banal. Y no se puede decir que se puede acabar con la pobreza echando mano de unos recursos que no existen. Y por tanto, no es ser de derechas decir que los presupuestos tienen que ser equilibrados. Perdone, no. Y no se puede decir que alguien pagará en el futuro. Porque sabéis una cosa, cuando se habla así, se tiene una falta de respeto enorme a los que van a venir después. La convenció d'idees La Via Valenciana, celebrada este cap de setmana a València, ha posat en la palestra la direcció cap on els socialistes valencians creuen que s'ha de dirigir el seu partit, de cara al Congrés Socialista, que es celebrarà el 17 i 18 de juny pròxim. La carrera per la direcció del Partit Socialista ja ha començat i cada territori està a poc prenent partit per un dels candidats o la candidata que encara no ha proclamat la seva decisió de presentar-se a la direcció general del Partit Socialista. Els qui sí s'ha trobat a faltar en esta convocatòria és als dos possibles candidats a la secretaria general del PSOE, Patxi López i Pedro Sánchez. El president de la Generalitat opina sobre el recentment elegit president nord-americà. Diu Ximo Puig, Trump és la punta de l'iceberg del pitjor que existeix en la humanitat. Per al nostre president, el món s'ha de mobilitzar de forma democràtica contra els retrocessos de la llibertat. Hem de tornar a la il·lustració, als principis de la Revolució Americana que no tenen res a veure amb el que està plantejant actualment Donald Trump. El president de la Generalitat Valenciana i secretari general del PSPB-PSOE, Ximo Puig, ha manifestat que no es pot entendre la lluita per la democràcia sense fer front al president dels Estats Units, Donald Trump. No se pot entendre la lluita de la democràcia avui sense fer-li front a Trump. Trump és probablement la punta de l'iceberg
d'allò pitjor que existeix en la humanitat en aquests moments. Cada dia que passa és una realitat la situació a la que s'està portant la nova administració americana. Puig ha fet una crida a la mobilització de forma democràtica contra les decisions antidemocràtiques i contra els retrocessos de les llibertats. Hem de tornar a la il·lustració, hem de tornar als principis de la revolució americana també, que no té res a veure en tot el que significa en aquests moments allò que estava plantejant Trump. Trump com a símptoma d'un retrocés en les llibertats, en els progressos socials, i per això nosaltres volem que en aquest debat que fem des de baix a dalt, avui atenguérem clarament també el que és aquesta visió global i aquesta lluita de tots els demòcrates del món a favor dels principis de la il·lustració, els principis republicans. El líder socialista s'ha pronunciat en aquests termes en la Convenció d'Idees del PSPB, la Via Valenciana, junt amb l'exministra Carmen Chacón. Europa no va néixer només per la democràcia i per les llibertats. Europa va néixer també per la igualtat entre els éssers humans i va néixer també per la cohesió social. I això és el que avui està en risc. Està en risc amb els propers anys, amb les eleccions que venen a la pròpia Unió Europea i l'auge dels populismes xenòfobs, però també ho està des dels Estats Units, en una persona que ahir va ser capaç, en el país de la llibertat d'opinió i la llibertat d'expressió, d'insultar com ho va fer a la premsa. Jo avui us vull demanar que sigueu fent la vostra feina amb la independència i amb la qualitat amb la que la feu. Nosaltres us volem donar suport a tots els homes i dones que sou al mitjà perquè nosaltres i la gent pugui expressar-se la seva opinió i les seves idees lliurement. També us ho vull agrair i que ens acompanyeu, i de nou molt contenta de poder posar el meu gra de sorra en un moment tan difícil en aquest debat d'idees dels meus companys socialistes de València. També va estar l'analista de Relacions Internacionals i professora de la Universitat Europea de Madrid, Alana Mozzeri. Després han protagonitzat la mesa de diàleg El Mundo Después de Trump. Nou i sinistre cas de violència domèstica. Un ancià mata la seva dona en una residència d'ancians d'Alacant. Ha sigut una dona britànica de 79 anys, ha mort després de ser presumptament agredida amb una arma blanca pel seu marit, de 86, i la mateixa nacionalitat. L'home posteriorment s'ha autolesionat. Consternación en el Campello, Alicante. En esta residencia de ancianos, una mujer de 79 años murió ayer tras ser agredida supuestamente por su marido de 86 años. La agredió mortalmente con un arma blanca y luego se autolesionó de forma leve. Los dos ancianos de nacionalidad británica compartían habitación en la residencia. El hombre fue detenido por la Guardia Civil y trasladado en ambulancia a un centro sanitario para ser atendido por sus heridas. Las autoridades investigan este caso como uno de violencia machista. No se conocen antecedentes por maltrato del supuesto agresor hacia su mujer. En la residencia no tienen constancia de ningún episodio de violencia entre ellos. De confirmarse como un caso de violencia machista, sería la undécima víctima en nuestro país en lo que va de 2017. Casi uno de cada seis asesinatos en España el año pasado fue un crimen machista, según el balance del Ministerio del Interior. Quiero expresar nuestras condolencias a la familia que ha sufrido y ha sufrido directamente el asesinato machista esta mañana en el Campello. Es de verdad un nuevo golpe. Golpe muy duro porque el terrorismo machista continúa estando entre nosotros. Nosotros vencimos, y antes hablábamos al principio de lo que había significado ETA y lo que había significado la recuperación de la paz, y ahora nos queda una tarea enorme. Mor un matrimoni en l'incendi de sa casa en Castelló. Un matrimoni de 64 i 66 anys ha perdut la vida esta matinada per asfíxia a conseqüència de l'incendi que s'ha declarat en la seva vivenda. El succés s'ha produït sobre les 3:30 en una casa independent de dos plantes situada en la carretera de Borriol, junta a la rotonda de la Universitat Jaume I de Castelló, i encara que s'està investigant la causa de l'incendi, podria haver sigut un curt circuit.
Detingut un veterinari per realitzar operacions quirúrgiques innecessàries als animals per a cobrar indemnitzacions a les asseguradores. La Policia Nacional deté un veterinari en la localitat alacantina d'Alcoi per realitzar aquestes operacions als animals. En una nota de premsa, la policia ha informat que el detingut, un home espanyol de 46 anys, a més utilitzava les dades d'identitat dels seus clients sense el seu coneixement per donar d'alta les pòlisses d'assegurament veterinaris animals en molts casos inexistents. Se li imputen delictes de maltractament animal, estafa i usurpació d'estat civil. Exposició Tombatossals en la Diputació de Castelló, Orgull, Tradició i Província fins al 26 de març. Disfrutarem en el hall de la Diputació castellonenca del món de Tombatossals, de la mà de la Colla del Rei Barbut, Orgull de Castelló. La Colla Rei Barbut de Castelló celebra els 40 anys amb una exposició al hall de la Diputació, al voltant de l'obra Tombatossals que Josep Pasqual Tirado va crear en els anys 30. La història sobre este mític gegant s'endinsa en les arrels de la Fundació de Castelló i va inspirar el nom de la colla, Rei Barbut. Un dels actes que tenien molta il·lusió i moltes ganes d'ensenyar-lo a Castelló és ensenyar tot l'univers mitològic del Tombatossals. Tot el que tant pintors com autors, com en fi, col·lages, significa el Tombatossals en Castelló. Sense l'ajuda de les institucions no podríem difondre el nom de Tombatossals. Per tant, sempre estem agraïts a la Diputació, que a més és veí nostre, de plaça. Des del meu punt de vista, de l'aficionat a la lectura de Tombatossals, destacaria la força, la capacitat de lideratge, també la humilitat, l'amor per la terra. Les festes de la Magdalena ajuden a difondre la mitologia castellonenca a partir de molts aspectes, sobretot per la participació de la Colla Rei Barbut en el pregó, en tots els seus personatges. És el millor escenari, possiblement, per a que tot el món conegui la mitologia de Castelló. Rei Barbut, per nosaltres, és, en primer lloc, un sentiment de respecte, respecte a Castelló, a les nostres tradicions, a la nostra cultura. Per a la Colla Rei Barbut significa orgull, significa molta responsabilitat. Pense que el que és important és mantenir les tradicions i fer passar als nostres fills o nets les tradicions que han sigut sempre de Castelló. Fotogràfica torna al Movim amb l'obra d'Agustí Centelles i dues mostres dedicades al cos humà. El Museu Valencià de la Il·lustració i de la Modernitat recupera el projecte Fotogràfica, un programa d'exposicions repartides per diferents espais expositius de la ciutat de València. El Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat recupera el projecte expositiu dedicat a la imatge fotogràfica. El compromís del nou equip de govern i del nou equip directiu del Movim la recuperar al màxim possible l'esperit fundacional del museu, quan parlava de la il·lustració com a una evolució del pensament, de l'humanisme, quan parlem de la modernitat. No? I pensem que una de les línies que es va comprometre en el projecte de treball que va pensar plantejar era la recuperació de fotogràfica com un element que va singularitzar inicialment el museu dins de tota l'oferta que havia en el treball gràfic i expressiu mitjançant la fotografia culturalment, i ja és una realitat. És una realitat no sols amb la reiterada col·laboració que estem demostrant ja amb altres institucions, sinó com estava esmentant també Rafa Company, amb la res pública, amb entitats privades, amb entitats no governamentals, amb altres institucions que permeten treure el màxim fruit i el màxim suc d'allò que tenim cultural i artísticament. Esta exposició, titulada Fotogràfica d'Èsset, se centra en l'obra històrica d'Agustín Centelles, la reflexió sobre el cos humà de l'artista brasiler Leonardo Cossoy i el tractament tecnològic del cubà Bernardo Tejeda. Tenim el pensament, la defensa de les idees, i ahí tenim la històrica
de Centelles. Centelles reflexa una lluita per les idees. Leonardo fa fotografia d'estudi, fa una fotografia sense eixir-se i fa una fotografia, claro, actualment treballem en tecnologia digital i cada vegada tenim més píxels dels que els ulls pot veure, més colors dels que podem enxergar, però resulta que ell treballa la fotografia a la manera clàssica des del punt de vista contemporani. I acabem en l'altra part on arribarà la fotografia. Bernardo Tejeda, valencià, que fa? Arriba a lo que en l'actualitat està fent-se més enllà de la fotografia. A partir de la imatge, la treballa en el laboratori, no és que ho fiqui en la màquina fet a Photoshop. És tot un treball a partir de la imatge cuidat per ell, en la impressió, en la recomposició, i sempre el cos, si doneu compte, és el cos humà, el fil conductor de tota aquesta línia que hem fet. Aquestes tres seleccions, que recopilen més de 300 fotografies, estaran obertes al públic en el Moving fins al pròxim 23 de maig. Obrim pàgina esportiva avui dilluns, com cada dia de la setmana, de la mà de la nostra companya Isabel Montaño. L'equip de Luis García Tevenet ix de la zona de promoció després de perdre contra el Badalona per 1-3 en el Rico Pérez. Els aficionats es pregunten de qui és la culpa de la dècima derrota dels blanquiblaus. Desgraciadamente en el mundo del fútbol casi siempre es la culpa del entrenador. Pero todo esto, la única manera de poder arreglarlo es seguir trabajando. Intentar que los futbolistas se dan cuenta de que la responsabilidad de jugar en el Hércules, de entrenar al Hércules, es grande y que tendríamos que soltarnos un poquito en ese sentido porque creo que vamos demasiado apretados desde muchos puntos, desde el primer día, y no todos estamos dando lo que verdaderamente somos. Es parla d'una certa presó en el vestuari. Això és el que opina el capità de l'Hércules, Paco Peña. Paco, el míster ha hablado en rueda de prensa de una presión añadida que exige el jugar en el Hércules. ¿Os sentís presionados? Bueno, el que firma aquí sabe lo que hay. Entonces, esa presión hay que saberla llevar. Entonces no hay ninguna excusa. Eso no puede ser ninguna excusa porque el que firma aquí el Hércules, yo creo que hay que hacerle un contrato aparte para decirle, si viene te encuentras esto. ¿Quieres venir? Bien, ¿no quieres venir? Pues otro. Presión añadida, estamos en el Hércules, equipo de segunda división mínimo y con aspiraciones a subir a primera, y ahora mismo no somos ni eso, somos un equipo de segunda B que estamos fuera del play-off, cuando lo que tenemos que hacer es estar entre los cuatro primeros. Peña diu que tot l'equip recolza al entrenador. Eso no, que no quepa ninguna duda de que el vestuario está muerto con el míster, y el míster es un tipo que para mí es un gran entrenador, lo digo en serio. Lo que sí es verdad que a nivel individual el equipo no tenemos que dar mucho más cada uno. El míster prepara muy bien los partidos, es un entrenador muy meticuloso, pero en el campo también somos nosotros y tenemos que estar bien y como te he dicho, esa presión añadida que tiene el equipo, pero es porque esto es el Hércules, no hay otra cosa. La gente se tiene que soltar aquí porque hay que ganar y qué bonito ganar contra tu afición, para que se hagan contentos. Eso es lo más bonito de jugar aquí en el Rico Pérez. Entonces, esa presión añadida a veces también tiene que ser buena. Pocs canvis pel que fa a la Comunitat Valenciana. Ja han vist que la resta de l'estat espanyol sí que ha estat prou rebolicat, però pel que sembla i pel que composta el nostre territori, anem a veure què ens depara l'oratge per a les pròximes hores. L'Agència Estatal de Meteorologia preveu per avui intervals ennuvolats en la meitat sud i cel aclarit en la resta. S'esperen temperatures amb pocs canvis i el vent bufarà d'est i nord-est fluix. Demà dimarts, el cel de la Comunitat Valenciana presentarà un aspecte poc ennuvolat o aclarit, amb intervals ennuvolats en la meitat sud. Les mínimes es mostraran amb pocs canvis i les màximes experimentaran un lleuger ascens.
Passem pàgina, ens ocupem de notícies d'àmbit nacional i internacional. Desenes de milers de membres de la colònia equatoriana en Espanya, la més nombrosa en tot el món, han votat sense incidents en els col·legis electorals habilitats en tot el país per a elegir el seu nou president i altres càrrecs que es sometixen al sufragi popular. Colas en Barcelona, también en Madrid, las mismas que en Murcia. Son solo los casos de tres colegios electorales de los 20 que la Embajada de Ecuador ha instalado por toda España. De los aproximadamente 300.000 ecuatorianos que viven aquí, casi 170.000 podían votar para elegir a su nuevo presidente. La jornada ha transcurrido con normalidad y, como aseguran desde el consulado, ha estado marcada por una gran afluencia de votantes y largas colas. De hecho, en el caso de Madrid, por ejemplo, muchos ecuatorianos se han quedado sin votar, ya que poco antes de las 5 de la tarde, hora en la que cerraban las urnas, las colas eran aún muy largas. Muy numerosa también ha sido la afluencia de votantes en Cataluña y Murcia, las otras dos comunidades donde más ecuatorianos se concentran, cerca de 30.000 en cada una de ellas, aunque lejos de los más de 60.000 que viven en Madrid. En el conjunto de España, la participación se estima en torno al 60%. Eligen al sucesor de Rafael Correa. Los favoritos son Lenín Moreno, candidato oficialista, y el exbanquero conservador Guillermo Lasso. Para que uno de ellos gane en primera vuelta, tiene que conseguir o la mitad más uno de los votos o el 40% con una distancia de 10 puntos sobre el segundo. El coordinador general del PP, Fernando Martínez Maillo, assegura respecte a l'oferta del diàleg del govern espanyol al català que podem parlar de tot, però que també qualsevol proposta hauria de partir del compliment estricte de les lleis i de la Constitució. Íñigo Errejón serà el candidat de Podemos a la Comunitat de Madrid. Podemos ja té nova direcció, una nova portaveu en el Congrés, Irene Montero, i un nou objectiu, redoblar la seva aposta de cara a les eleccions municipals i autonòmiques, la qual cosa situa a Íñigo Errejón en el lloc d'eixida per a poder concórrer com a candidat a la presidència de la Comunitat de Madrid. Podemos abre una nueva etapa política. Lo hace con Íñigo Errejón en los puestos de salida como candidato de la formación a la presidencia de la Comunidad de Madrid. El objetivo estratégico es 2019. ¿Qué significa en lo concreto que el objetivo estratégico es 2019? Redoblar la apuesta. Y eso se hace poniendo pesos pesados y apostando fuerte por recuperar, por mantener las alcaldías del cambio, por recuperar muchas alcaldías y por recuperar comunidades autónomas. El Consejo Ciudadano de Podemos ha ratificado este sábado el relevo de Íñigo Errejón como portavoz parlamentario en favor de Irene Montero. Lo hace después de su derrota en la segunda asamblea de Vistalegre a manos de Pablo Iglesias. Una noticia que, sin embargo, ha quedado oscurecida por el acuerdo al que habrían llegado ambos para que Errejón aspirase a la presidencia de la Comunidad de Madrid. Creo que Íñigo es un candidato ganador allá donde se presente. El líder regional de Podemos en Madrid, Ramón Espinar, ha dicho que Íñigo Errejón tendrá todo el apoyo del aparato autonómico. Es que si Íñigo Errejón tiene la ambición legítima de ser presidente de la Comunidad de Madrid, debe tener a la organización detrás. Aún así, el líder de la corriente anticapitalista, Miguel Urbán, advierte que la última palabra estará en manos de los seguidores de Podemos. Y las cosas se eligen dándole voz a los militantes, a los activistas de Podemos y también a los inscritos. La noticia tampoco ha dejado indiferentes a sus rivales. Me parece una falta de respeto que Podemos estén utilizando la Comunidad de Madrid o el Ayuntamiento de Madrid como si fuera una especie de destierro. He visto que hay quien decide los presidentes o los candidatos a la presidencia de algunas comunidades autónomas en un cambio de cromos, en un despacho. Nosotros tenemos el modelo de Chimo, que son unas primarias, ganarlas y terminar de presidente de la Generalitat. Con la vista puesta ya en 2019, la Asamblea Ciudadana de Podemos también ha desposeído a Errejón de su puesto al frente de la Secretaría Política del partido. Aún así, Errejón seguirá en el nuevo Consejo de Coordinación de la Formación, aunque ahora como secretario de Análisis Estratégico. Comissions Obreres i UGT eixen al carrer per exigir solucions contra la pobresa i la precarietat laboral. Els sindicats han tornat a eixir al carrer per exigir al govern mesures per a trencar la pobresa dels treballadors i pensionistes davant els increments dels preus dels subministraments bàsics i a la patronal, també per a que puga seure's a negociar pujades salarials que permeten recuperar el poder adquisitiu.
Efectius de l'Armada han terminat, poc després de les 6 i mitja de la vesprada del dissabte, el rastreig en la dàrsena del riu Guadalquivir per buscar el cadàver de Marta del Castillo, per la qual cosa ara tot queda pendent d'analitzar les dades que s'han recopilat durant la jornada. Al llarg d'este dia s'han realitzat diferents registres fisiogràfics en la dàrsena, tant pel vaixell Escandalio com per un bot del buc Malaspina, que han realitzat una batimetria del riu. Buzos del Grupo Especial de Operaciones de la Policía Nacional buscarán este lunes en el río Guadalquivir el cuerpo de Marta del Castillo. Este sábado, dos embarcaciones de la Armada, provistas de alta tecnología, han barrido el fondo para elaborar un mapa submarino de la zona, comprendida entre los puentes del Alamillo y el de la Barqueta. El río Guadalquivir apenas supera los 6 metros de profundidad en esta parte, que se encuentra a 15 minutos andando de la casa en la que fue asesinada Marta del Castillo. Aquí nunca se había buscado el cuerpo, lo que hace concebir otra vez esperanzas al padre y al abuelo de la joven. Yo pienso que esto tiene incluso más posibilidades que tuvo en su momento Majaloba. Bueno, los ánimos son, ya veis, vengo bastante contento, ¿no? Esperemos que el resultado sea también para que nos dé la alegría a todos, no solamente a nosotros, sino a todos. Los restos de Marta del Castillo han sido buscados en diversas partes de Sevilla y de otras poblaciones cercanas, sin que hasta ahora se haya encontrado ninguna pista que conduzca a su hallazgo. Si apareciese en esta ocasión, los investigadores apuntan a que el cuerpo podría estar bien conservado, al haber permanecido 8 años bajo aguas tranquilas y con escaso movimiento. Les pluges causen 200 incidències en Màlaga i deixen 153 litres en la capital. Les intenses pluges registrades des de la passada matinada en la província de Màlaga, per damunt de tot en la capital, on s'han arribat a comptabilitzar 153 litres per metre quadrat, han ocasionat més de 200 incidències, sense que, afortunadament, s'hagin produït danys personals. Custo Barcelona s'estrena amb aires renovats en Madrid Fashion Week. La tercera jornada de Mercedes-Benz Madrid Fashion Week se clausura amb les propostes de Custo Barcelona, que per primera volta va desfilar en la passarel·la madrilenya, content d'estar en el lloc ideal per a presentar un nou projecte que manté l'ADN de la firma, però això sí, renovat. La Berlinale es va inclinar per una atípica història d'amor húngara per al seu Os d'Or i va repartir altres grans honors entre l'humor extrasec del finlandès Akis Kaurismäki en recolzament a un refugiat i el retrat d'una indòmita congolenya firmado per Alain Gomis. The Golden Bear for Best Film goes to On Body and Soul. La Berlinale se inclinó por una típica historia de amor húngara para su Oso de Oro y repartió otros grandes honores entre el humor extrasejo del finlandés Akis Kaurismäki en apoyo a un refugiado y el retrato de una indómita congoleña filmado por Alain Gomis en una gala con muchas alusiones críticas al presidente de Estados Unidos Donald Trump y a otros líderes controvertidos del mundo. El máximo premio del jurado presidido por el director holandés Paul Verhoeven fue para On Body and Soul de la directora Ildikó Enyedi, una película sobre dos seres aparentemente inhabilitados para el amor hasta que descubren que noche a noche comparten el mismo sueño. La plata al mejor director fue para Kaurismäki, el preferido de la crítica con su historia de un sirio de Alepo al que las autoridades niegan el asilo pero encuentra refugio entre una de esas constelaciones típicas en ese realizador formada por ciudadanos de rostro impertérrito. El gran premio especial del jurado fue para Félicité, el retrato reivindicativo de una mujer de a la que nada le detiene. Mientras que Una mujer fantástica, dirigida por el chileno Sebastián Leilo, ganó el Oso al mejor guión, obra del director y de Gonzalo Massa, con una historia alrededor del rechazo social a una transgénero. Los Osos de Plata, las mejores interpretaciones fueron para el austriaco Jörg Friedrich por su papel de padre atribulado en busca de vías de diálogo con un adolescente en Bright Nights y para la actriz coreana Kim Min-hee por On the Beach at Night Alone. Hubo galardones para rostros jóvenes del cine como la española Carla Simón, mejor ópera prima del festival con Stew 1993, además del gran premio especial del jurado en la sección Generation K+, exequo con la coreana Becoming Who I Was de Chang Yong-moon.
El director chileno Sebastián Leilo, premiat junt a Gonzalo Maza amb el Oso de Plata de la Berlinale al millor guió per una mujer fantàstica, ha subratllat lo inesperat del gran interès i connexió per part del públic amb esta història centrada en el rebuig social a una dona transgènere. El director chileno Sebastián Leilo, premiado junto a Gonzalo Maza con el Oso de Plata de la Berlinale al mejor guión por una mujer fantástica, subrayó hoy lo inesperado del gran interés y la conexión por parte del público con esta historia, centrada en el rechazo social a una mujer transgénero. Se siente genial volver, es una gran sorpresa y un gran honor. No esperábamos lo que ha ocurrido con la película durante esta semana. Ha superado realmente nuestras expectativas en el nivel de respuesta, en el interés y en la conexión que sintió la gente. Y al mismo tiempo es que me siento como en casa. Así que es una maravillosa mezcla de sentimientos. Mixture of feelings. Vuelve al Festival Alemán tras triunfar con Gloria hace 2 años, filme distinguido con el premio a la mejor actriz para Paulina García. Hoy la protagonista era la actriz transexual Daniela Vega, que reivindicó el papel del cine para sensibilizar sobre la diversidad. Poner a personas que hemos estado en el borde siempre en el y llevarlas al centro es un síntoma positivo de lo que estamos viviendo ahora. Y de pronto también insisto en que las artes se hacen cargo antes de las políticas, ¿no es cierto?, o de los gobiernos o de las voluntades políticas, y eso es parte de nuestro trabajo también, ¿no? La película se centra en la figura de Marina, una mujer fantástica que por el hecho de ser transgénero es vetada por la familia de su novio y totalmente excluida cuando llega la hora de darle el último adiós al que fuera su pareja. I és tot per esta nit. Trenquem el nostre recorregut per l'actualitat amb moda, moda a la cantina. Aníbal Laguna trenca les barreres de l'estacionalitat. En la seva nova creació, Aníbal Laguna presenta Silver Spring en el Madrid Fashion Week, i és una col·lecció que, com els hem dit, trenca barreres de les estacions com a model d'evolució per a la vigència de les passarel·les.